El detectiu Conan, el capità Haddock, l'Arale o en Son Goku són alguns dels mítics personatges que es poden trobar a l'exposició Vinyetes, història del còmic en català. Aquesta mostra fa un breu recorregut per la història del còmic a la nostra llengua i alhora exposa les principals activitats i tendències del moment. Aquesta exhibició està organitzada pel Consorci per la Normalització Lingüística. L'objectiu d'aquesta exposició, s'inscriu dins d'una campanya que es deia, bueno, que es diu, vaja, Wow, Yuhu, Pataplaf, còmic en català, que vol donar a conèixer una mica la història, vol donar a conèixer i fer visibles els còmics que s'editen en català, tant els traduïts com els autòctons, no? Per tal de fomentar doncs, la lectura de còmics en català i la venda, no? Que la gent compri còmics, i també d'alguna manera vol, aquesta campanya, vol animar a les editorials, a les indústries editorials, a les indústries culturals i a les editorials que fomentin més publicacions en català. Joan Boix, autor i dibuixant de còmics de Cardedeu, va acompanyar la inauguració amb una xerrada sobre la història del còmic i la seva trajectòria com a il·lustrador. Tot i que la indústria del còmic és molt potent al nostre país, poques edicions es tradueixen al català, només aquelles que tenen més renom i el benefici està assegurat. De la mateixa manera passa amb les produccions catalanes. És una sola vegada, perquè no és comercial, no és rentable i vam voler intentar. Si un còmic no va per tot Espanya, pues no dona diners. Si ho fem només a Catalunya, saps, és molt limitat i ja no es volen arriesgar els editors. Confiem que tard o d'hora això canvi, no sigui així, i no sé, i treballs importants que tenen nom, doncs es pugui publicar en català. Aquesta exposició es podrà veure fins al 25 de novembre a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana.